Gràcies, presidenta, conseller, diputats, diputades. Abans de començar, vull agrair a les associacions i entitats que han treballat intensament perquè avui portem a debat i aprovem la creació d'aquesta comissió d'estudi sobre la salut mental i les addiccions. No les oblidem, que avui, òbviament, no poden acompanyar-nos al ple, tot i que era la seva voluntat per raons de la Covid, però que estan seguint-nos de manera telemàtica. Abans les han anomenades, no ho repetiré, però moltíssimes gràcies, perquè segur que haguéssim parlat aquesta legislatura de salut mental, però no segur ho haguéssim fet buscant consens de manera pragmàtica, de manera realista, en el marc d'un debat com permet fer-ho des d'aquesta comissió. Parlar de salut mental és parlar de vida. Moltes vegades, quan parlem de persones amb trastorn mental, ho fem des dels tòpics, des dels prejudicis, des de l'estigma, i sobretot i principalment el que hem d'aprendre és a parlar-ne des de l'empatia, des del tu puc ser jo, des de la proximitat, perquè 82,7 milions d'europeus pateixen cada any un trastorn mental. És a dir, un de cada 4 en patirem un al llarg de la nostra vida. I, per tant, no ens pot ser aliè aquest patiment ni que sigui només per l'impacte segur que tindrà en la nostra vida o en l'entorn més proper. En la meva vida anterior, com a infermera especialista en salut mental, recordo una frase que em va dir un pacient, l'Emilio, que m'ha acompanyat sempre en totes les propostes que he fet aquí al Parlament i em va impactar molt. Ell deia que la seva vida era un passar de hores sin huella. Com podem visibilitzar, com podem donar vida, donar sentit i dignitat a les persones que per culpa d'un problema de salut se senten així? Perquè parlar de salut mental no és parlar només de salut, és parlar d'oci, és parlar d'habitatge, és parlar de justícia, és parlar d'educació, és parlar de suport social. Ens cal una visió transversal, global, interdisciplinària i interdepartamental per abordar la malaltia mental i els seus efectes de manera que ens permeti acompanyar la persona des d'aquesta perspectiva holística i oferir dignitat. Hem de poder garantir i acompanyar les persones en el seu camí vital des del desenvolupament de la seva màxima autonomia personal, fomentant totes i cadascuna de les potencialitats de les persones, fugint de visions paternalistes, massa sovint presents en el món de la salut mental, i promulgant la participació i l'empoderament de les persones i treballant amb les famílies i en la comunitat. Crec que puc dir que tots compartim la importància del canvi de paradigma cap al que cal avançar, simplement fent una comparativa amb els models ja existents a altres països capdavanters en polítiques dirigides a la millora de l'atenció a la salut mental. Però a risc de ser imprudents, crec que hem de tornar a ser pioners en aquest àmbit i aprofitar el coneixement i experiències que tenim per avançar-nos i respondre realment a un futur que ja tenim aquí. Si una cosa ha fet aquesta pandèmia és posar sobre la taula i sense pal·liatius quines són les febleses que tenim en l'àmbit de la salut mental, en molts, però sobretot en la salut mental. El confinament forçat ha portat a aguditzar o a intensificar relacions, podríem dir, poc sanes, o per contra també ha aprofundit en la soledat de moltes persones que han vist tallades les seves relacions socials que les han acombollat durant tota la vida. La por que ha generat la pandèmia, la incertesa sobre què ens enfrontàvem, els infants i joves vivint etapes crucials del seu desenvolupament personal i social en confinament, la precarització, la vulnerabilitat de moltes persones i famílies. Això ens porta a una onada, m'atreviria a dir, pandèmica, també de problemes de salut mental. Per tant, ens cal imperativament afrontar això, així com també l'impacte d'aquestes xifres esfereïdores de temptatives o suïcidis consumats. Però també hem d'aprofitar-ho com a oportunitat per tal de modificar el sistema consolidant l'atenció en salut mental com a eix vertebrador de totes les polítiques, no només les polítiques sanitàries. És per això que ens cal ser conscients de quines mancances tenim de base, com pot ser, per exemple, i s'ha repetit moltes vegades en aquest faristol, l'infrafinançament. Ens cal inversió en prevenció, en diagnòstic, en tractament i en recerca, però també ens calen programes d'integració i inclusió amb mesures econòmiques que ajudin i acompanyin a les persones que pateixen algun trastorn mental.
No podem deixar de banda tampoc les drogodependències o addiccions i, òbviament, tampoc podem quedar-nos amb una mirada de la salut mental des de la perspectiva adulta, sinó que hi ha problemes que apareixen a la infantesa o a l'adolescència que hem de detectar a temps i així oferir tractaments i acompanyar les famílies, com poden ser els trastorns de la conducta alimentària. I a la vegada hem de garantir la continuïtat assistencial al llarg de la vida i arreu del territori. Fem que la vida de les persones amb salut mental deixi una petjada digna i esperem que també la deixi aquesta comissió. Gràcies, presidenta. Gràcies, diputada. A continuació.